Ei, ja ha arribat el moment de decidir què voldràs fer el curs vinent. Aviat comencen les preinscripcions a estudis postobligatoris. Si vols fer un cicle de grau mig i estàs cursant l'ESO, atenció, les dades de preinscripcions són del 20 al 26 d'abril. Per tota la resta de l'alumnat, per exemple, si vas fer un grau mig i t'agradaria fer un altre, o no el vas superar, o aquelles persones que van obtenir l'ESO, però van decidir no estudiar el curs passat. Doncs les dates de preinscripcions seran del 17 al 23 de maig. Si vols fer un cicle de grau superior, les dates són del 25 al 31 de maig. Si vols fer ensenyaments esportius, les dates de preinscripció són del 2 al 23 de maig. Si vols fer batxillerat, les dades de preinscripcions són del 20 al 26 d'abril. Si tens algun dubte o necessites suport, vine al local o envia'ns un missatge per Instagram. Si no aproves l'ESO, en el següent vídeo t'ensenyarem quines opcions tens.